És un text a dos veus, és una narració literària que hem adaptat escènicament, però que no ha volgut perdre el seu origen de narració. I, per tant, crec que és literatura i, al mateix temps, per la posada en escena, que és des de l'absolut buit, des de l'absolut no res, des d'un terra blanc, aquestes dos figures fosques verbalitzaran el text de Bolaño. El text de Bolaño, que ha estat un tant per cent molt elevat en format de narració a públic, però al mateix temps amb tota una sèrie de diàlegs que ja existien en el propi conte original i altres que hem adaptat. L'adaptació que s'ha fet d'aquest conte de Bolaño, que també es diu El policía de les rates, una narració a dos veus però no amb dos personatges. El Joan Carreras assumeix el personatge principal, que és Pepe el Tira, i l'Andreu Benito assumeix un primer personatge que gairebé acompanyarà a Pepe el Tira durant tot el relat, que és el metge forense, però també assumirà la resta de personatges que es aniran presentant. És una història policíaca, és una història que parteix de l'univers de la novel·la negra que coneixem des de Hammett, amb tots els referents dels personatges, de les característiques de la novel·la negra, però al mateix temps des de la tristor i la solitud d'aquests personatges, d'aquests detectius que normalment van sols, que estan perduts dins del món, que tendeixen a ser borrosos pel reste de la societat, que miren de lluitar per fer una societat millor, malgrat aquesta societat no se n'adoni que ells existeixen. Bolaño és un viatjant continu, sempre a la recerca de la invisibilitat i en la recerca del coneixement, al voltant d'aquesta figura del dret a la diferència, a ser minoria, a existir com a diferent, a no anar a corrent de tots els altres i que es pot veure des del conte més conegut, que és el que dona títol a aquest recull, que és el Gaucho insufrible, fins a crítiques directes sobre el món literari que recull.